El vespre hem tingut un dissabte amb un temps feixuc, podríem dir, càlid, calorós, també molt humit, bon dematí, més aviat lleig, amb molt de nígols al cel. El que vespre en conjunt s'ha destapat, però també fins i tot hem sentit tronar punts de Mallorca i també de Menorca. I temps marcat per les rissagues. El dematí eren en oscil·lacions en torn dels 70-80 centímetres, finalment han arribat a oscil·lacions màximes de 90 centímetres i encara fins aquesta matinada haurem d'estar pendents d'aquesta rissaga. Sagues, especialment al port de Ciutadella. Bé, començam amb fotografies, com sempre, fotografies, en aquest cas, d'avui de matí, amb un cel molt de nígols, amb aquest cel bastant tancat, que a poc s'ha anat estirant avui, amb molta pols en suspensió, molt mala visibilitat. Veig dues imatges, en aquest cas, des de Palma. També ara pugem fins al cim més alt, el Puigmajor, amb aquestes boires que hi havia, la foradada. També una fotografia d'avui de matí, a poc s'aclarava el cel, però també a partir de les 4, 4 i mitja, sobretot cap al ponent de Mallorca, s'ha ennigulat més, s'ha passat una tempesta tocant, podríem dir, la costa de la Serra Tramuntana. Aquests eren els nígols que apareixien avui cap vespre, sobretot al ponent de Mallorca. Com comentàvem, s'ha sentit a tronar, ha canviat un poquet el temps, temps molt càlid, ens comentaven a Campanet de Salbuferes, allà on avui s'ha enfilat més el termòmetre, i acabarem en l'Arenal de Montgofre, a la costa nord de Mahón, la mà ben plana, tot i que en aquest moment s'ha començat a fer vent de 30-40 km per hora a bona part de l'arxipèlag. I si aquí sentíem a tronar, allà on han sentit de bon de veres ha estat a Madrid, entre 7 i 10 litres per metre quadrat, però amb una tempesta que ha estat severa, perquè de fet molt de vent, que ha superat els 80 km per hora, i fins i tot, ja veus, s'ha provocat també la caiguda d'alguns arbres. Bé, coneguem ja més dades, en aquest cas, de temperatura. Temperatures màximes avui que tornaven a enfilar-se bastant, perquè, de fet, solien els 30 graus de temperatura, preferentment al nord de Mallorca, ja veus a l'Albufera, 30 graus de temperatura. També això passava a Llubí, a la Pobla, això és entre 5 i 6 graus més del que haurien de tenir en aquesta època de l'any, avui, dia molt cal, i tot això també acompanyat de molta humitat. Aquí on no pujava tant a la temperatura, 23-24, però amb un 80-90% d'humitat. Això feia que el dia fos marcat per la basca. Repassem ja les imatges del satèl·lit Meteosat per comprovar com teníem aquestes nigulades. Bona part de les illes s'anava estirant i el cap vespre començava ja aquests nigulats, aquesta tempesta que ara ja està ben enfora, però encara neixen. I si toca la costa menorquina, això podria fer encara que hi hagi algunes oscil·lacions, com comentàvem, en el cas de Ciutadella. Anem a conèixer aquest pronòstic, el radar de pluja d'aquestes darreres hores, sobretot amb el cap vespre. Aquesta tempesta que tocava la costa de la Serra Tramuntana, pensam que no ha tocat la costa, no tenim dades de precipitació. També qualque petita gota que a punts de l'interior de Mallorca hem vist que també passaven en torn de Ciutadella, això provocava aquestes oscil·lacions. I ara ja sí, coneguem aquesta previsió per les pròximes hores. Demà, amb un dia podríem dir tranquil a Menorca, amb molt més sol, molt bona visibilitat i amb temperatures lleugerament més baixes les màximes, sobretot baixaran cap a la banda de Ciutadella, no tant cap a Mahón, un dia que serà ventós amb aquest vent que serà de ponent en cops moderats i li costarà baixar la temperatura mínima, ja veus, entre 18 i 20 graus la temperatura mínima a Menorca. Això també passarà a bona part de Mallorca, li costarà de ballar la temperatura, aquí on pot fer un poc més serà tot l'interior de l'illa, allà on no farà gaire vent, però aquesta nit serà una nit ventosa, preferentment a punts de la costa. Això fa pensar que podrien tenir també algunes nits tropicals, això vol dir que la temperatura mínima serà en torn dels 20 graus. Demà les màximes baixaran, respecte avui ja no simbolitzem aquests 30 graus de temperatura, tot i que de manera puntual, especialment cap al llevant de l'illa, també cap al nord-est, sí que podrien acostar-se en aquests 27-28 graus allà on farà més calor, sobretot a la banda de llevant, amb aquest vent que arriba més encalentit a tot el llevant de l'illa.
Especialment serà ventós a Eivissa i Formentera aquesta matinada, també sobretot amb demà de matí de prest, el cop se moldrà fins i tot qualque cop fort de ponent a partir del cap vespre. Serà ja més amb de llevets. També aquí esperam nits tropicals amb aquestes temperatures fins i tot han simbolitzat 21 graus de mínima en el cas de Sant Francesc. Després les màximes no pujaran tant com avui també màximes tot estirar 24-25 graus, un dia que estarà marcat com a la resta d'illes per aquest ambient assolellat. Evidentment, si fa vent, hem de parlar de la mà perquè anirà alterada moltes àrees de forta maror, ones d'un metre i mig, dos metres amb d'altura, especialment Pitiuses, també bona part del sud de Mallorca, no tan moguda, sobretot el dematí. Al nord de l'arxipèlag, ones d'un metre, de manera puntual sí que cada vespre podrien arribar fins a un metre i mig. Per tant, demà la mà que estarà moguda, però sobretot preferentment meitat sud de les illes. I la banda previsió pels pròxims dies, ens espera una setmana tranquil·la, estable, s'imposa l'anticicló, però una setmana que la temperatura no pujarà tant com aquesta darrera, no arribarem mai en aquests 30 graus de temperatura, sempre es mantindran aquests termòmetres estables amb màximes entre els 25 i 27 graus, una setmana més bona de dur, sempre amb molt d'ambient assolellat, tant dilluns com també dimarts podrien passar bandes de núvols al sud de les illes i els dos dies també podrien créixer algunes petites ennigulades, preferentment a l'interior de Mallorca, migdia, primera hora del cap vespre. Això passaria també dilluns i dimarts. I a partir de dijous i sobretot ja divendres sí que esperam que la temperatura torni a pujar. Però fins aleshores, en temps molt agradable, molt tranquil, això sí, demà un poc ventós. Que vagi bé. Adéu.